Temporada 2023 del Teatre Auditori Sant Cugat. Teatre i circ. Forever Young, d'Eric Gedeon. Muerte de un viajante, d'Arthur Miller. Nuye, companyia de circ Ella. Buffalo Vila Barcelona, de Ramon Madaula. El pare, de Florian Thaler. Una llum tímida, d'Àfrica Alonso Bada. Te juro que lo intento. Amèrica, de Sergi Pompermayer. Una teràpia integral, de Cristina Clemente i Marc Angelet. Per aprendre a fer pa, no? Tot i que aquest curs no és un curs de pa normal, és més integral. Què vols dir? Moriu-vos, de Cultura i Conflicte. Aneu a la merda! Estic bé! Sou uns pesats! Estic a casa, sola, tranquil·la! Terra Baixa, reconstrucció d'un crim, d'Àngel Guimerà. Un vestit nou per a l'emperador, la Pera Llimonera. Les aventures del lleó vergonyós, el pot petit. El sol treu el nas per l'horitzó. La seva llum s'escola entre les fulles, tot s'il·lumina de claror. Petit univers, Marcel Gros. Dansa. IT Dansa, jove companyia de l'Institut del Teatre. Ballet Jazz Montréal, Essence. Crea Dance Company by Maria Rovira, Odissea. Les quatre estacions, d'Ilia Givoy. Brothers Bros and the Islands, Dodgy.
clàssica i òpera. Hanni Proust, L'amor del temps perdut, Life Victoria. Orquestra Simfònica del Vallès, grans heroïnes del cinema. Novena de Beethoven. Orquestra Simfònica Sant Cugat, Sibelius i Elgar. Khatchaturian i Bernstein. Brotons dirigeix Brotons, concert de Sant Jordi. Joshua Bell i Franz Schubert Filharmonia, el concert per a violí de Mendelssohn. Orquestra Simfònica del Gran Teatre del Liceu i Sílvia Pérez Cruz, músiques per a un nou món. Sinfonova, l'òpera dels amics. Madama Butterfly, de Giacomo Puccini. Il Trovatore, de Giuseppe Verdi. Música. The Ara Malikian World Tour. Rosario, te lo digo todo y no te digo nada. Oye, que ya no paso más nochecitas sin ti. Mira que ya no lloro por los rincones. Steve Barakat, gira mundial Néo-Réalité. Camel, gira mundial 50 Years Strong. Venda d'abonaments a partir del 13 de desembre i venda general a partir del 16 de desembre. Trobem-nos altre cop.